Per inserir taules anem al menú Inserció taula i tenim la part visual que només podem inserir 10 columnes per 8 files, o també tenim l'opció, si clico aquí, o també, si en volguéssim més, anirem a Inserció, taula i insereix una taula. I aquí podem inserir totes les columnes i les files que vulguem. Ara inserirem una taula petita de 5x5, aquí, i tenim aquest tirador d'aquí que ens serveix per canviar la mida de les files i de les columnes. I és molt pràctic perquè així no d'estar calculant la mida que jo vull, puc fer directament per aquí. Puc fer més gran o més petita, més estreta, més alta, el que sigui, el que em convingui. A la que jo insereixo una taula se m'obre aquesta pestanya, disseny de taula, i aquesta altra, disposició, i aquí puc fer moltes coses. Ara posarem uns números aquí per veure com afecta el suprimir files 2, 3, 4 i 5. Si jo amb el botó dret del ratolí em poso sobre i li dic suprimeix, si li dic suprimeix files, suprimeix cel·les, em surt aquest menú d'aquí que diu desplaça les cel·les cap a l'esquerra. Si jo clico aquí, se'm mou cap a l'esquerra, que això pot ser pràctic en algun moment donat, ara desfaig. Si em col·loco aquí i li dic suprimeix cel·les, diu desplaça les cel·les cap amunt. Dic d'acord, i aquesta d'aquí em desapareix i m'afegeix una sota. Desfaig, també hi ha altra opció, suprimeix cel·les, suprimeix tota la fila, d'acord, desapareix tota la fila, i si desfaig, aquí també botó dret, suprimeix cel·les, suprimeix tota la columna. Aquestes serien les opcions de suprimir. Per suprimir tota la taula tinc aquesta icona d'aquí, que és per seleccionar-la tota, i seria suprimeix taula. O sigui, si jo em col·loco aquí, selecciono això i apreto la tecla suprimir, només em suprimiria el contingut. Ara si poso números un altre cop, selecciono aquí i apreto la tecla suprimir, només em suprimeix el contingut. He de seleccionar aquí i dir-li suprimeix la taula, i així em desapareix tota. Clico aquí, suprimeix la taula, i em desapareix tota. Ara torno a inserir una altra taula. Per inserir files i columnes, això ja hem dit que era per fer-lo gran o petita, com vulguem, si jo em poso entremig, m'apareix aquest símbol de més, i aquí, si jo clico, m'afegeix una columna, i amb les files el mateix. A la que em poso entremig de dues files, m'apareix aquest símbol de més i puc afegir una cel·la. També amb la tecla tabulació, si estem al final de la taula i apreto la tecla tabulació, em va afegint files automàticament. Em passa de cel·la en cel·la i m'afegeix una fila. També ho podem fer amb el botó dret del ratolí. Aquí ara posaré números perquè es vegi que insereix. És igual, així mateix. I ara si li dic insereix, aquí tenim deixa, insereix columnes a l'esquerra, insereix columnes a la dreta, insereix files a dalt, insereix files a baix, insereix cel·les. I aquí disposició, a la pestanya disposició és el mateix. És més gràfic, és més visual, insereix a dalt, insereix a baix, insereix a l'esquerra. Com que les tenia totes seleccionades, desfaig. Com que tenia totes aquestes, m'ha fet el doble. O sigui, si jo tinc seleccionades dues, encara que siguin dues cel·les, insereix a l'esquerra, m'insereix dues. Desfaig. Si les selecciono totes, insereix a la dreta, doncs em fa el doble. Ara desfem això. Per combinar cel·les, quan jo vull, per exemple, tinc una taula, això ho puc esborrar, apreto suprimir, se m'esborra el contingut, tinc una taula, per exemple, un horari, i jo vull que aquesta primera fila sigui el títol de la taula. Hi ha aquesta opció d'aquí que es diu combina cel·les. El tinc aquí, a la pestanya disposició, o amb el botó dret del ratolí, combina cel·les, és el mateix. I aquí, per exemple, posaria horari. I aquí, des de la pestanya, des d'aquí mateix ja es pot alinear. Puc anar a la pestanya inici i alinear el centre,
o puc anar des de la pestanya disposició, tinc totes aquestes opcions. Dalt a l'esquerra, que això ho veuríem si féssim gran la cel·la. Aquí al centre, a dalt al centre, a dalt a la dreta, al mig a la dreta, al mig al centre, al mig a l'esquerra, perdó, al centre a l'esquerra, a baix a l'esquerra, a baix al mig i a baix a la dreta. Això si tenim la cel·la petita, quasi bé ni es veu, però la puc fer gran per aquí, o per aquí donar-li una mida concreta, i llavors sí que es veu l'alineació perfecta. Normalment ho tenim al centre, per exemple, en aquest cas ho tindríem en el centre. També podem dividir les cel·les, la fem una mica més gran. Jo, per exemple, aquesta cel·la la vull dividir, clico aquí, divideix cel·les, i quantes columnes vull? Doncs vull 2 columnes i li dic d'acord. I dins de la mateixa taula puc tenir 2 columnes quan abans n'hi havia una. També ho puc fer amb les files. Si ara aquesta d'aquí la selecciono, li dic divideix cel·les, nombre de files, 3, i em crea 2 columnes i 3 files dins de la cel·la que jo tenia seleccionada. I aquí podem anar fent tota la composició que vulguem. També podem dividir la taula. Imagineu que ens ha quedat una taula molt gran i la volem dividir. Doncs aquí, des de la pestanya disposició, clico aquí, divideix la taula i em crea 2 taules. Ara són independents. I com ho sé? Perquè m'apareix aquesta icona aquí. Aquesta icona selecciona una taula i aquesta icona selecciona l'altra. O sigui, ara aquestes 2 taules no tenen res a veure, són independents. Si jo volgués ajuntar-les, doncs suprimeixo i ara ja és la mateixa taula. Només hi ha aquesta icona de selecció i no tinc 2 com abans. Ara suprimiré aquestes 2 files d'aquí, selecciono aquestes, botó dret, o ja m'apareix aquest menú contextual, suprimeix files. Ja desapareixen. Aquesta també la puc suprimir, selecciono tota aquesta, suprimeix cel·les, suprimeix tota la fila, d'acord? I encara quedaria aquesta, selecciono i suprimeix files. Ara tinc una taula així tota igual i el que puc fer jo és donar-li una amplada específica. Per exemple, si selecciono totes les cel·les, jo ara li dic aquí que totes tinguin, per exemple, 1 centímetre d'alt, i totes tenen 1 centímetre d'alt, i que tinguin 1 centímetre d'ample. I ara totes tenen 1 centímetre d'ample, menys aquesta que no l'he seleccionat. Això ho puc tornar a fer gran per aquí. Jo puc especificar també des d'aquí la pestanya disposició l'alçada i l'amplada específica de les cel·les. Si selecciono tot, aquí li puc, ara m'ha quedat en blanc perquè són diferents, aquesta està combinada, jo podria dir l'alçada de la fila, doncs que sigui d'1 centímetre, que l'amplada de la fila sigui d'1 centímetre. Llavors, clar, com que aquesta estava combinada, també te la fa així d'1 centímetre. Llavors hauríem de fer desfaig, en aquest cas, si jo volgués que això, podria dividir la taula aquí, i ara fer l'alçada i l'amplada que volgués. Ara aquí li poso 1 centímetre, que puc escriure directament, 1, i ara tinc cel·les de 1 per 1. Per altra banda, si estic a dins d'una cel·la i jo canvio la mida, 2 d'alçada i 2 d'amplada, només m'afecta en aquesta cel·la. Les altres els afecta perquè, clar, tenen una alçada i una amplada, però jo estic modificant només aquesta cel·la. Si ho selecciono tot, torno a posar-ho tot igual, 1 per 1, i ja tinc tota la taula a 1 centímetre per 1 centímetre. També és interessant quan tenim una taula i volem que ocupi tot l'espai que nosaltres desitgem, és igual, però, clar, aquí, per exemple, ara jo l'he estirat, vull que m'ocupi tot això, però em queda tot, o sigui que no em queden igualades. Doncs selecciono
tota la taula, també puc fer per aquí, i li dic aquí a disposició, just aquí, distribueix les files i distribueix les columnes. I ara totes les columnes tenen la mateixa mida. Clar, les files no ho hem vist perquè no les teníem, ara ho faré més petit. Per exemple, si tinguéssim aquí també les files una més gran i una més petita, selecciono tota la taula, distribueix les files, i per la mida que li he donat em distribueix les files, que això és interessant. Aquí posaríem els títols centrats, i ara tindríem que tot el text queda centrat a la cel·la. Si per altra banda jo aquí tinc ara, per exemple, dues columnes que vull que tinguin aquesta mida i aquestes que tinguin una altra mida, per exemple, ara dijous i divendres vull que quedin igualades, doncs selecciono només aquestes dues i li dic aquí distribueix columnes, o sigui, la mida que jo li he especificat doncs m'ho divideix per dos i està molt bé. Ara ho tornem a posar tot igual, selecciono tota la taula, distribueix les columnes i ara ho tenim tot amb la mateixa proporció. El que tenim també és la direcció del text. Jo puc establir, per exemple, aquí escric qualsevol cosa, català, i jo vull que aquest text, direcció del text, o sigui, té diverses opcions. Vaig clicant, aquesta és la normal, cap per avall, cap per amunt i cap a la dreta. I això és independent. Per exemple, si aquí tingués una altra assignatura, i jo aquesta la volgués... O sigui, és independent. Una la puc tenir vertical, l'altra la puc tenir horitzontal, o com vulgui. El que és interessant també són els marges de la cel·la. Si jo clico aquí, diu marges de la cel·la per defecte. Normalment està a 0, 0, al superior i a l'inferior. I a l'esquerra sempre hi ha aquesta mica de marge, perquè si jo el trec, o sigui, ara trec aquest de... poso a 0, i el de la dreta a 0 també, el text em queda enganxat. Ara aquí, si jo el poso alineat a l'esquerra, tinc el text enganxat, fem una mica més gran, tinc el text enganxat a l'esquerra. Aquesta mica de marge que posa per defecte, que és 0,19, o 0,15, és igual, que s'assembla molt, d'acord? És aquesta mica de separació. He de tenir, per comprovar-ho, he de tenir l'alineació superior esquerra, si no, no puc veure aquesta separació de marges de la cel·la. Si aquests marges de la cel·la el poso més gran, doncs de 0,5 i a la dreta també 0,5, d'acord? Em queda aquest espai que moltes vegades pot ser que no sapiguem què passa. Dilluns, aquí poso text per comprovar que de seguida aquí ja em fa el canvi de línia. Si jo escric una altra lletra aquí, ja em fa canvi de línia perquè hi ha aquests 0,5 centímetres de marge que no puc escriure. Per tant, aquí aniria marges de la cel·la i això ho deixaria, normalment es deixa a 0,15 o 0,19, que és el que hi havia per defecte. I passa el mateix amb el superior. Si jo poso aquí, 0,5 també, dic d'acord, em crea aquest espai i no és cap alineació, és el marge que hi ha superior i no hi ha manera de treure'l. O sigui, jo tirant enrere amb la tecla retrocés, estic apretant la tecla retrocés ara mateix i no em puja el text, o sigui, no puc tirar enrere. És aquest marge que hi ha a la cel·la, per tant, s'ha de saber si hi és o no hi és. Això normalment està a 0, però pot ser que en algun moment donat ho necessitem ampliar. Li diem d'acord i ja està. Sempre va bé aquesta mica de marge per llegir bé i el superior a 0 i l'inferior a 0. També si tenim una taula amb noms ens ho permet ordenar, com fa l'Excel també, o el full de càlcul. Si jo estic a la taula li dic ordena, aquí jo puc ordenar per columna 1, en aquest cas, si ordeno per columna 1, Carme ha de ser el primer, li dic que ordeni per columna 1, d'acord, ja m'ordena bé, si ara desfaig i li dic que ho ordeni per columna 2, ha de ser Andreu el primer. Per tant, aquí dic ordena per columna 2, li dic d'acord, i Andreu és el primer. O sigui, fa com el full de càlcul, que ens ho pot ordenar per columna 1, per columna 2,
o fins i tot si tinguéssim més dades, després per, podríem anar afegint, i ascendent o descendent. Ara aquí, per exemple, tenim una taula, crearem una taula molt gran, amb moltes files. Aquí anirem inserint, insereix, files, val? Insereix files, val? Selecciono tot, insereix files, files a baix, val? Una taula que ens permeti, d'aquestes taules que de vegades ocupen totes les pàgines, que ocupen, o sigui, l'alçada de tota la pàgina. Insereix, files a baix, val. Ara tenim una taula que es queda partida i moltes vegades aquestes taules, clar, aquí sí que llegeixes la informació, però a partir d'aquí ja no saps, aquí perquè són els dies de la setmana, però hi ha taules que aquí ja no saps què passa aquí, Llavors, quan tenim la taula així, si jo em situo aquí, anem aquí a disposició, i em dona l'opció de repeteix les files de la capçalera. I automàticament aquesta opció queda marcada més de color fosc, i automàticament em surten la capçalera que tenia aquí, em surt aquí. Si això ho desactivo, em desapareix. S'ha de tenir activat. De vegades tinc taules i no m'interessa tenir una taula, sinó que vull tenir les dades sense taula. Llavors, clar, què he de fer? Anar agafant un per un i anar arrossegant? Doncs hi ha una opció, que és una de les últimes d'aquí, que diu converteix a text. Selecciono la taula i li dic converteixo a text. I diu, com vols que separi el text? Amb marques de paràgraf, tabuladors, punts i comes o un altre. O sigui, jo li podria dir que separés amb punt i coma, per exemple. Bueno, aquest punt i coma seria aquest. Un altre, doncs, per exemple, podria posar aquí amb 2 punts. Li dic d'acord, i em queda separat amb 2 punts. Clar, no és el cas, O sigui, ara selecciono, li dic aquí a disposició, converteixo a text, marques de paràgraf, li dic d'acord, i queden, està molt bé perquè queden un sota l'altre, com text normal. Ara desfem això. Si tenim aquesta d'aquí la podem eliminar, diem suprimeix la taula. Aquí, el que podem fer és inserir petites fórmules. Si ja tinc una taula petita, inserció taula, faig una taula petita, aquesta li canvio la mida. Jo, per exemple, vull que em sumi unes dades. Aquí li afegirem una altra columna, insereix columna a la dreta, i aquí fem una mica més gran, que es vegi bé. Jo, per exemple, vull que aquí em faci una suma. Jo poso aquí un 1, per exemple, i un 7, i aquí li dic, a disposició, li dic fórmula. Aquí automàticament ens surt aquesta, que ja em suma les columnes de l'esquerra. Li dic d'acord i ja em suma. L'únic problema d'aquestes fórmules és que si jo canvio aquí les dades, poso 10, no em fa la suma. O sigui, he d'anar cap aquí i dir-li amb el botó dret del ratolí, queda ombrejat com un camp, botó dret del ratolí, actualitza el camp. Cada cop que faig un canvi hauria d'actualitzar aquesta dada. Clar, no és el mateix que el full de càlcul. Però, en algun moment donat potser necessitem fer un petit càlcul i sabem que hi ha aquesta opció. També quan creo una taula, ara insereixo una taula també petita, 5x5. A la que creo una taula, ja hem dit que s'obria aquesta opció de disseny de taula, i aquí hi ha un munt de plantilles personalitzades. Aquí hi ha un munt d'estils de taula predefinits. O sigui, ja clico aquí i em fa el contorn, els colors, el color de la capçalera, les files alternes, i n'hi ha un munt. Aquí es pot triar moltíssimes. I a més, a part de que n'hi ha un munt, qualsevol que seleccioneu, puc modificar l'estil de la taula. O sigui, jo clico aquí, per exemple, i ara aquí dic modifica l'estil de la taula. I aquí puc canviar moltes coses. Basat en taula normal, taula amb quadrícula, amb aquesta ratlla aquí. Això és qüestió d'anar-s'hi barallant, hi ha moltíssimes coses, més maques o més lletges, aquí podem canviar colors, el que vulguem, el tipus de lletra, negreta, cursiva, tota la taula, el format, propietats de la taula, vores i ombrejat, tipus de lletra, paràgraf, tabuladors, moltíssimes coses. És qüestió d'anar-s'hi barallant, però de fet el programa ja porta aquestes predeterminades que estan prou bé. Jo normalment quan insereixo una taula
en trio una d'aquestes que ja ve predeterminada, que ja són prou xules i ja està. No cal canviar tantes coses. El tema de moure taules, a partir d'aquestes versions més noves, ja les versions més antigues, 2003, 2007, ja una mica just, quan creaves una taula no la podies moure, i a partir d'aquestes versions les taules es poden moure, o sigui, per aquí dalt a la icona la pots moure. Desfem ara. Ara afegirem text, tot això d'aquí ho traurem, suprimeix la taula, i aquí també suprimeix la taula. I ara aquí afegirem text, així aleatori, posarem 20, no, potser una mica menys, 10 paràgrafs, que ens posi 10 paràgrafs, i el que farem serà inserir taules aquí al mig del text, que de fet és el que queda més bé. Per exemple, ara insereixo una taula, aquí dalt, inserció taula, i faig una de 3x3, petitona és igual, li canvio la mida per aquí, per anar ràpid, i ara aquesta taula la puc arrossegar. L'arrossego i quan jo l'arrossego em queda al voltant del text, que queda bé, queda bastant bé. La puc posar a l'esquerra, a la dreta, on vulgui, i a aquesta taula li puc triar els marges i puc triar moltes coses. Vaig aquí a disposició i aquí a l'esquerra surt propietats. I aquí ja m'ha sortit, o sigui, quan detecta el programa que la taula està envoltada de text, ja et surt aquí al voltant. Si jo li poso cap, d'acord, torna a estar sense estar envoltada de text, ara està entremig de 2 paràgrafs. Si la torno a arrossegar al mig del text, torno aquí a propietats i em torna a sortir al voltant. I des d'aquí, a posició, jo li puc dir la posició de la taula. O sigui, ara que jo, per exemple, si pogués moure això, no. Si li dic posició esquerra, d'acord, se me'n va cap a l'esquerra, perquè no li he posat cap marge. Aquí puc triar el tipus de marge, per exemple, posarem 1, d'acord, i m'agafa, d'acord, i ara està a 1 centímetre del marge. O sigui, quan seleccionem aquesta taula i li diem propietats, la posició seria la posició respecte al marge de l'esquerra. Llavors, en aquest cas, li hauríem de posar... és molt millor arrossegar-la. Aquí li diem d'acord, l'arrossego cap aquí i la col·loco més o menys que es vegi. Quan ens diuen posició esquerra, doncs la podem arrossegar cap aquí i que quedi aquí a l'esquerra. L'altra opció, propietats, al voltant, aquí, posició esquerra respecte al marge. També li podríem dir respecte a la pàgina o respecte a una columna. Per exemple, si diem respecte a la pàgina, d'acord, torna a estar cap aquí. Aquí també l'interessant, a propietats, disposició propietats, és l'alineació esquerra, centre o dreta. Si jo li dic dreta, d'acord, i me la col·loco on jo li dic. A propietats també, posem a l'esquerra ara, per exemple, i el que també està bé de dins aquí posició és la distància des del text adjacent. O sigui, ara tenim a l'esquerra, o sigui, tenim a superior no hi ha distància, passa que ara no ho veiem, però si jo el poso a 1, 1 és molt gran, però perquè es vegi bé, 1 superior, 1 inferior, aquí posem 0,5 esquerra, 0,5 dreta, d'acord? D'acord. M'ha creat aquest espai de 1 cap amunt, 1 cap avall, 0,5, 0,5. Si això em moc cap aquí, em crea aquesta distància igualment. Si ara torno a entrar a propietats, aquí al voltant posició, ara el posarem una mica més baix, 0,56 està bé, 0,56, esquerra, ara farem una mica més gran aquest perquè es vegi la diferència, 1, d'acord, d'acord. Ara la distància d'aquí és d'1 centímetre, ja es veu, del 5 al 6, més o menys, de l'1 aquí, més o menys, i és la distància al voltant del text. I arrossegui o no arrossegui la taula, em crea aquest contorn que jo li he definit. Per tornar a posar la taula normal, a propietats, li dic cap, d'acord, ara està entre paràgrafs, no està entremig del text, i aquí a propietats
Em sembla que si li digués al voltant tornaria a posar la posició, això podria ha tornat a 0, per tant ho podria tornar a canviar. Si dic desplaça-la amb el text, està molt bé perquè jo a la que apreto el botó, o sigui, el salt de línia, amb la tecla intro, la taula es mou. Si aquí a propietats, a disposició, propietats, aquí a posició, li dic que no el desplaci amb el text, d'acord? A la que jo apreto la tecla intro per canviar de línia, la taula es queda on estava. Ara tornem a posar normal, a disposició, propietats, al voltant, disposició, li diem que es desplaci amb el text, d'acord? Això és important saber-ho perquè a vegades ho tenim activat i d'un dia per un altre no ens en recordem i ens fa ballar el cap. Diem d'acord, això suprimim aquests espais. Les taules, aquesta és molt petitona, però allò que havíem dit del disseny de taula, jo puc pintar de colors totes les cel·les. Això ho fem una miqueta més gran, o fem una de nova. Farem una de nova aquí. Inserció taula, insereixo una taula, i jo puc pintar de color les cel·les des d'aquí, amb el pot de pintura. O sigui, jo podria pintar cada cel·la d'un color diferent, des d'aquí. O també, a veure, un blau, que sigui. I també puc anar des de la pestanya disseny de taula, l'ombrejat. Això d'aquí, jo li canvio, puc anar canviant l'ombrejat de qualsevol. Aquí també hi ha més colors i es pot triar el color personalitzat, s'ha d'anar mirant amb calma, però aquí pots anar fent tots els colors que vulguis. També, per anar acabant ja, podem inserir taules dins de formes. Inserció, forma. Per exemple, tenim una forma així, una mica arrodonida, i jo puc inserir una taula aquí. Clico aquí, afegeix text, i ja m'apareix el cursor, i ara li dic taula, i aquí puc crear una taula. El bo d'això, si ara aquí cliqués un format específic, el bo d'això és que aquestes formes se'ls hi pot afegir ombra, el format de la taula, efectes de la forma, ombra, per exemple, puc posar una ombra així, que queda xulo, i queda una taula, doncs, una mica diferent. Clar, aquí posaríem horari, per exemple. Queda una mica diferent de lo normal. Això ho centraríem. Aquí, clar, aquí hi ha una cel·la que no es veu, aquí hauríem de combinar cel·les, combina les cel·les, ja tindríem això centrat. Queda bé. Per crear un índex de taules, selecciono una taula, tota, botó dret, insereix una llegenda, ja em detecta que és una taula, etiqueta taula, també li podria canviar, posar una etiqueta nova, però no cal. Taula 1, aquí posarem buida, és igual, perquè no hi ha res, buida. Està bé perquè podem afegir una petita descripció de la taula. Aquí. Ara el que faré és, això normalment es posa aquí, disposició, propietats, això li dic cap, d'acord? Aquí posarem una mica més d'espai, i aquí selecciono la taula tota, botó dret, insereix una llegenda. Aquí li dic taula 1, espai buida, per exemple, d'acord? Aquí me l'ha col·locat a dalt, torno a fer, botó dret, insereix una llegenda. Aquí em diu opcions, taula a dalt de l'element seleccionat o més avall de l'element seleccionat. Aquí ja estaria, d'acord, i me la posa aquí. Això també puc alinear, aquí ho podria posar, a veure, això ho podria posar centrat, inici, aquí, centrat, i em queda aquí, que queda molt millor. La següent taula també, la selecciono tota, botó dret, insereix una llegenda, taula 2, colors, per exemple, més avall de l'element seleccionat, d'acord, que ja m'ha quedat bastant bé, i fins i tot a dins d'una forma, selecciono tota la taula amb aquesta icona d'aquí, no ens confonguem amb la de la forma, aquesta d'aquí, botó dret,
insereix una llegenda, taula 3 dins forma, també més avall, d'acord, aquí haurem de fer gran la forma i m'apareix aquí, també li puc canviar que sigui blanc perquè així ho veiem, i negreta. O sigui, això és només que és text, o sigui, jo selecciono i puc canviar el que vulgui d'aquí, puc marcar, puc canviar la cursiva, negreta, el que vulgui. I ara, quan ja tinc, això ho fem una mica més petit, ara ja puc inserir l'índex de taules. Anem, com havíem vist amb les imatges, anem a referències, i es diu igual, insereix un índex d'il·lustracions, el que passa que quan jo clico aquí ja em detecta les taules, ja em detecta automàticament les taules. Aquí li dic d'acord i ja tenim la taula feta. I és interactiu, o sigui, jo si faig control-clic se me'n va a la taula 1. Si faig control-clic se me'n va a la taula 2 i faig control-clic se me'n va a la taula 3, encara que estigui dins d'una forma. I per acabar, si ara volgués que, per exemple, una no em sortís a l'índex, aquesta no em sortís, esborro la llegenda així tal qual, clico aquí, esborro, i quan actualitzo la taula, actualitzo el camp, i em desapareix. És simplement seleccionar i esborrar. I ja em desapareix la llegenda i ja em desapareix de l'índex de taules.